El tren arriba a la mà. El nou projecte de prolongació de la línia ferroviària des de Sa Pobla fins a Alcúdia permetrà arribar a l'estació marítima del Port d'Alcúdia connectant les dues grans badies de Mallorca i millorant també el transport entre Mallorca i Menorca, cohesionant i vertebrant les nostres illes. Una connexió que farà més accessibles als residents de la zona nord als principals hospitals de referència, l'aeroport o la universitat. El tren d'Alcúdia és una passa més de millora del transport públic perquè sigui una alternativa real a l'ús del vehicle privat. El tren sortirà des d'una nova estació de Sa Pobla i recorrerà 17 quilòmetres fins a arribar a l'estació marítima, travessant el Puig de Sant Martí, respectant el Parc Natural de s'Albufera i finques de l'entorn fins a integrar-se dins la trama urbana de Port d'Alcúdia en mode tramvia. A la nova estació de Sa Pobla es sumaran 5 aturades a la badia d'Alcúdia. Un projecte que afavoreix la intermodalitat, amb connexions amb la xarxa d'autobusos interurbans TIP, la creació de 5 aparcaments dissuasius i la construcció d'un vial cívic que connectarà la platja d'Alcúdia amb el nucli urbà. Un projecte de consens per una mobilitat més sostenible, eficient, segura i d'alta capacitat. Ara, el tren arriba a la mà.